Ai, veïnades, m'han cridat des de la Cerverina per veure si volíem presentar el directe de la nit de l'art. Que trobeu que hem de contestar? Només faltaria, que sí. A més, el logo que ha estat el nin que mos ha tret tantes vegades per la tele. Jo trobo que també. Els homes podrien fer la part tècnica i nosaltres presentaríem. Ai, sí! Jo he vist un vestit de plec que m'aniria beníssim. Aniré a comprar-lo. I és que so que jo veu val, o no ho trobeu? Ja ho crec. I llavors pot demanar a la ferrerica que te faci les piules ben fetes. I podem provar. Tècnicament faré la llupulli. Jo m'apunt. Farem el que sabrem. Nina, guardeu les distàncies. Beatriu, no t'acostis tant. Ai, no passeu tanta via, idoi. Aneu alerta i compliu estrictament les mesures sanitàries. No d'empastar de pipí de tota la tele, ara vosaltres. Un moment. Abans d'entrar, veureu de fer les magnetes amb aquest producte. Ben desinfectades. Amb aquesta oloreta és un gust. Ai, per jo és massa forta. Hauria de fer més olor perfum que esperit. Tu el monge pixa de fort, això. Ja ho pot dir, ja hi tot més beneit. Pensava mirar-vos la calentura. Aquí tens el termòmetre. No és aquí que se posa. No importa me miris, no. No faig comptes pel major, això s'aigua ve de darrere. Això sí que no. No sigueu tan ases, això tan modern se posa a l'orella. Quina malada que ha de fer. Nin, coelitza tu la temperatura, per favor. Oh, 36. És que aquí fa una fresqueta. A jo m'assusta això de prendre la temperatura, Tu, amb 40. Que deu haver coït les febres. No vos assusteu. Això és perquè l'aparato encara no s'ha refredat, que encara ha mirat la calentura en el Beatriu. Ets un grosser. Voleu fer via i deixar-vos de cover-vos. Alertau no tropitjar cap cable, que no vos enrampeu. I deuen presentar aquí. Clar que sí. Ara no me controli, ho veuràs. Qui comença a presentar? Podries provar tu, pareta. Au, idò, sortiré la primera. I vosaltres feu-vos enrere i sou vos que vos cansareu d'estar drets. Jo estaré dreta. No vull fer arrugues al vestit nou abans de sortir. Sí, que encara estàs en edat de créixer. Estic bé així. I això és tan negre com el nostre futur. Tranquil, ara ho farem tornar de color rosa. Oh. Idoi, jo m'agrada aquest rosa. Tot teu, Beatriu. Trob que te va bé a tu. Sí. La vida és de color rosa, diuen. Voleu fer via que serà hora de sortir i no haurà gravar res. Té rabona, Joanaina. Duis molta pardaleria. Vinga, meam, farem una prova. Pareta, fes la presentació d'entrada. Benvinguts a la programació especial d'aquesta nit de l'art, que enguany el presentarem les veïnades de la tele. Farem uns vídeos de coses que han fet els artistes que hi participen enguany en aquesta edició digital. Però per què pestes posau aquells ases darrere na pareta? Amb ell tot sí que hi ha bons ases. No segueu així. A més, era una somera, no era un asa. Joanet Alonso, no te desbaratis! Vinga, Beatriu, per què no presentes tu? I què dic? El que diu és guió. És que no en tens una eina. Ja ho sé, però és que no el tec. I doi que el nin el té doni.
continuació, veureu un vídeo de cuina. L'ha preparat la nora d'en Tòfol Saco, que és casat amb la Magdalena Pamboli. Ai, que ho fa de bé aquesta nina! No sou aguantadors. Ara t'han posat les imatges d'un ple no estem que tu xerraves. Avui tot va d'animals. Ai, no sigueu dolents! Per un dia que m'ho presentar a la tele! Bé, i bones a tots. Encetam aquesta nova secció de l'espai gastronòmic de la nit de l'art, en el qual prepararem dues tapes. Començarem per una tapa freda, molt fàcil i molt senzilla de preparar. Què necessitam per preparar aquesta tapa? Necessitarem galletes d'oli, després una salsa de tomàtiga seca. Com hem fet aquesta salsa de tomàtiga? En aquesta salsa de tomàtica simplement hem agafat la tomàtiga seca, hem afegit oli i ho hem passat per un robot de cuina. Ja ha quedat aquesta pasta. I pesto. Com hem fet el pesto? Nosaltres aquí no hem duit cap robot de cuina, però sí que ho he duit preparat de casa nostra. I com hem fet aquest pesto? Hem afegit 60 grans de formatge parmesà, 20 grans d'alfabeguera, hem afegit un poquet de sal, un o dos ullets, depèn del gust de cadascú, i 100 grams d'oli i 40 grams de pinyons. I ara serà molt senzilla de preparar aquesta presentació. Com ho farem? Agafam la galleta d'oli, agafam un poquet de tomàtiga seca i amb l'ajuda de 2 culleres fem un canel, donant forma, així, col·locam a damunt. Després agafam pesto, un poquet, posam per damunt, perquè no sigui gaire covent, i fiam un poquet de formatge parmesà. Ara que ja ho tenim, ho col·locam a damunt i afegim un poc més de pesto. I aquí ho tenim. Bon profit! He preparat un parell més perquè ara ho tastarem entre tots els que estem aquí i bé, vos volem animar i convidar a participar des de casa vostra i mirar de preparar aquesta tapa o la que vulgueu que vos faci ganes. Bé, i continuam amb aquesta secció Tap Art, aquesta creació de tapes artístiques dins aquest espai gastronòmic de la nit de l'art, i ara mateix prepararem una tapa calenta. Abans hem preparat una freda i ara una calenta. Què necessitam per preparar aquesta tapa? Bé, necessitam una barra de pa, llonganissa, un poquet de mel, escames de sal i ous de guàtlera, que tenim aquí, que ja els hem fregit. Ho hem fet abans, aquest previ, perquè en el directe sempre hi ha nervis. I per començar, el primer que farem serà agafar el pa i tallar trossets. Sempre queda millor si ho tallem un poc en diagonal. Queda més vistós, més estètic, més lluït. En el gust no afecta, però a la vista sí. I tant se pot fer en el pa sense torrar, però a jo m'agrada més que estigui un poc torradet, perquè llavors hi posarem la llonganissa damunt i així ajuda a fondre-se. Nosaltres aquí jo ja ho he duit tot preparat i tenim el pa un poquet torradet. Què farem, idoi? En aquest pa agafarem un tros de llonganissa i en les mans podem col·locar damunt i anem aplanant un poc. La calentor del pa fa que se fongui un poquet la sobrassada. Anem preparant així, llevant la pell i ho posam a damunt. Beníssim.
un pic. Una vegada que ho tenim col·locat, agafam una micona de mel, perquè m'he passat un poc, però bé, un poquet, només per gust, dolç a damunt la llonganissa, i posam sou de guàtlera fregit. S'ha de fer amb abundant oli en damunt. Molt bé. I per acabar aquesta etapa tan senzilla i tan bona de fer, afegim un poquet de sal amb escama. Si és amb escama, més visualment queda millor també. Encara que jo no la tenc amb escames. I ja tenim l'etapa preparada. Espero que vos vengui de gust. Provareu de fer que vostra i enviar les vostres fotografies o vídeos, tant d'aquesta com de les que vulgueu. Gràcies. A qui li toca ara? Ai, que presentin a Montserrada. Vinga, Montserrada, aviam què sortirà darrere tu. No, darrere jo sortirà el que jo vulgui. Aquí no pot controlar en Joanet Alonso. I a continuació podeu veure el vídeo que ens ha fet en Sat, tot un artista pintant. I qui és en Sat? En Sandro Tomàs. Ah! I qui és en Sandro Tomàs? És el fill de la filla d'en Alejandro. Ah! I qui en Alejandro? Basta, no em revolteu més i anem a veure el vídeo.
per què no presentes tu ara, Rafaelet, i veurem com va la connexió de que teva? Vinga, Miam, que tu te toca el bloc dels artistes. A continuació, veurem un bloc d'alguns artistes del poble que m'han anomenat pintors i escultors. Amolla-li, Jonat Alonso!
entra el següent bloc. I de què va? De blocs i sopes? A continuació, veurem el Nigular Laboratori Creatiu, un espai d'Inés Fraile. Ai, i torna a sortir Inés. I saps fer tota aquesta lota? Ja ho pot dir. Tant te fa una coca com un dibuix. No és el mateix tocar que repicar de mort. Voleu posar el vídeo d'una vegada? Molt bé, doncs estem aquí preparats per fer aquest taller de manualitat que se diu Dóna-li voltes. Per què dóna-li voltes? Perquè farem una manualitat inspirada en l'spin art, que consisteix a fer art giratori. Aquí tenim un parell de mostres de lo que pot quedar després d'haver fet aquest taller. Què necessiteu? Molt senzill i molt fàcil. Necessitareu una centrifugadora d'enciam. Teniu en compte que un pic que l'hagueu emprada ja no el podreu fer servir per ficar lletuga o fer altres ingredients. Aquesta només serà artística. Després, tèmpera. Nosaltres tenim aquesta, tèmpera de colors, però podeu fer servir la que vulgueu a casa. Tisores, un llapis, paper i això que serà que ens ajudarà per donar forma, per fer les formes redones. Començam. El primer que heu d'agafar serà un paper, un llapis i fer la forma circular per tenir la plantilla. Quin tipus de paper va molt bé per fer-ho? Paper un poc més gruixat. Nosaltres de moment hem agafat fols, que són els que tenim. I faré dues mides. Veiem la forma. I després, què hem de fer? Ratear. Jo aquí faig un pot de trampes perquè som a la tele i ja ho tenc rateat. I aquests són els moles que tenim. Què farem ara? Agafam la centrifugadora d'enciam, ficam a de dins la forma ja rateada i triant colors. Jo per aquest, per exemple, me fa moltes ganes ficar aquest color bronze. Posam pintura i groc. Que volem un altre color més? I també l'afegim. Jo faré aquest rosa, que m'agrada molt. I, important, tancar, ben tancat. I ara tant ho podem fer. Fer molt poca via, començam a rodar, o molta via. Molt bé, aturam. I ara veureu com surt. Ja només queda deixar eixugar. Vos puc assegurar que no sortirà cap que sigui igual. Espero que vos hagi agradat, que proveu de fer-ho que vostre i si ens voleu enviar el vostre vídeo o la vostra foto, ho compartirem entre tots. Qui toca ara? Beatriu, surt tu i així lluiràs el vestit nou. Però no provis de dir on l'has comprat, que no podem fer publicitat, Sí, ja he dit que era de plec. No sé qui són. No comencem. Se neta, de set bala de puja. Vinga, meam, arranca, Beatriu. I ara ve un bloc de fotografia. Els Fotofreakers. Anem a veure-los.
li toca ara. Fes el narot. Jesús! És un bloc de teatre breu. I qui el fa? Torna-m'hi, torna-hi. Na Tereta, la filla d'en Ricardo, i el fill d'en Pet de la ràdio. I no tenim tot el dia, arrenqueu d'una punyetera vegada. I doi, anem a veure la comèdia curta d'aquests dos, amb el i Joanet Alonso. Ara! I dai, i què vos penseu? Ja hi tornem a ser ja. Quan vos dic que no us compta d'hora és perquè no ves. No ves? Ara les festes de Sant Joan, cada dia seria per mig. Té una tresquera, bé, no se pot dir. No se pot dir. Amb les seves amigues, que no n'hi ha cap que sigui igual. Totes, només els va bé es criticar i el llevar. Que si aquella va mudada, que si l'altre du el vestit de l'any passat, saps què és? Res. I llavors diuen que jo són nito. Això no se pot aguantar. Ja vos la deixava, però... Ja en parlarem. Ara nit, sí o sí, andaré a la nit de l'art. I no venga de cap a la nit de l'art. Jo no m'agrada gens. No m'agrada gens. Poden fer coses moníssimes i tot el que vulgueu, però jo no me n'entenc d'això. I com que no me n'entenc, no m'entenc. Jo per anar a veure... Què farem, germanet? Un caramull de pedres i llavors, sí, una corda que l'enrebalta i en això li diuen art avui en dia, però no me n'entenc. No. I no m'agrada. Saps què farem? Jo hi aniré i em va estar cansat d'enrevoltar amb ella. De cap a la granja a fer una granissadeta de melda, que la fan ben bona, i l'esperaré allà. I ella que enrebalti per l'arte es ten que vulgui. Resta manca per ser hermosa. Ai, tu! Quina festa és, eh? Ha estat preciós. Tu, una cosa sèria. Tu, mos han duit de tot. Perquè han fet una bellesa. El dia que ja no puc dir tot el que mos han tret. Tu, una festa d'aquesta gros, ho sé, ens han fet més. Avui sí, i llevar que han comparegudes totes. Tothom surt per festa, això sí que és això fa poble, emprar. Ai, que han passat de gust. Tu, orquestres, conjunts, bailongo, llum, la jovenea. Tu, quines idees. Tu, retratos, per una altra banda la comèdia. Hi ha hagut de tot. A novel·la, glarinava, te'n pots venir. Que hi ha de tot. Tothom era en el poble. Però hi saps la festa. Tu, amb un llongo, tot ho hem vist. Amb el floret la cartera, perquè jo, creu-me, entre aquí i allà, llavors tot el frisaven, perquè volien anar a ti per ser. Però m'ho han tret de tot, bé. No me'n puc venir. És que són Cervera, Armeasa. Resta manca per ser hermosa. Ala, venga, Joan de Xindit, que venga, anem a fer una volta tu i ja, collons, d'amo. Ala, venga. Una eina, que ja és coi de boi. Prest, per dar la luna menor 20, prest. Tu saps que m'agrada més veure boquet que trobar boquet. Bé, esperarem un poc. Ho sents, na palani d'aquí baix, de cap matamules que li diuen. M'ha dit que hi peguis un boc. Qüestió de raba, no sé què m'ha dit, de cosidores, que puta et sé ja. Coses vostres, et segur. Ho sents, i ja te vaig advertir, si és per la comunió, no vaig de gastava. I ja raba, traje, pot pensar, no ho veuran els teus, oi que em foti un traje. Amb aquesta calor, no, un calçons qualsevol i una camilla, que en té moltes dins la ropera. Lo mateix sempre, pensa que la gent se regarda des de repic. No, ja t'he dit que no vaig de gastar, si en vez d'una comunió,
És un cosí d'en fare teu, això. Si en vez d'una comunió fos un funeral, no mos toca seure ni en el banc a fer 5. Ala, que mos han convidat per regalo, no en veus? No. No vaig de tanta de casa. He dit que no. No veuran els teus ulls que em posi traje. Un calçons i una camilla, i s'ha acabat. Nena, que no ets padrina? Què? Hi estàs fent una polla? Saps quina estirada que has pegat? Que no me'n puc venir. Que no és, ella? Dile que el guaiti, man. Ei, pelona, com estem? I bé, què t'he de dir ja? En Joan, pastura! Tot la dia, pastura! De can Camelo a can Catello, no t'he torei. Ara, Benito, perquè tenim una comunió, saps? Per mes de maig, i no val gastar un duro. I jo vull un vestit nou. Jo, per primavera, vull roba nova. I vull un vestit nou. I jo he de lluir qualque estona abans la presumiguera de vegades me pot. I què hem de fer? Si no passant gut d'un vestit i no passant gut d'un roba, què hem de fer? Sí, saps que va de nito. Sempre va nito, feina, i nito. I això és que torna bé. No ho veus? Que jo ja és perquè no hi som atent de baratar-lo, perquè si no escolta fria un pensament. I digues que sí. Tot anirà bé. Beatriu, i per què no presentant juntes tu i jo? Sí, que he d'amortitzar el vestit. Sí, que encara no estàs asseguda per no fer-te rues. Voleu callar i partir d'una vegada, que encara haurem de sopar la mala hora. A continuació veurem un bloc de música. On canten diferents músics cerverins. When I found myself in times of trouble, Mother Mary come to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. The falling leaves creep by my window. The falling leaves of red and gold. But seeing you went away, the days grow long, and soon I'll hear a winter song. But I miss you most of all, my darling. When autumn leaves start to fall, when autumn leaves start to fall, when autumn leaves start to fall. Hola, Will. Ahí va la toma buena. La toma buena, ¿vale? Esa es. 1, 2, 3.
Tacaton, tocoton, tocoton. Tiquiton, tocoton, tocoton. Tigato, tucutu, tucutu. Tucutu, tucutu, tucutu. Bling! They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you then just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. Now I beg to see you then just one more time. So I said, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before.
said, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They'll say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. When you're done, I'll make you do it all again. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. When you're done, I'll make you do it all again, all again. Recuerdo que al llegar ni me miraste, fue solo una más de cientos. Sin embargo fueron tuyos los primeros boleteos. Como no pude darme cuenta que hay ascensores prohibidos, que hay pecados compartidos, que tú estabas tan cerca. Me disfrazo de ti, te disfrazas de mí y jugamos a ser humanos en esta habitación gris. Muerdo el agua por ti, te deslizas por mí y jugamos a ser dos gatos que no se quieren dormir. Me moriré de ganas de decirte que te voy a echar de menos y las palabras se me apartan, me vacían las entrañas. Finjo que no sé y que no has sabido, finjo que no me gusta estar contigo y al perderme entre mis dedos te recuerdo sin esfuerzo. Moriré de ganas de decirte que te voy a echar de menos. When you were here before, could look you in the eyes. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special, but I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I wanna take you somewhere so you know I care, but it's so cold and I don't know where. I
brought you daffodils in a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Na Llucia de la tele que ho fa de bé. És una gran cantant. No la conec. D'on surt, aquesta? La filla de Miquel Poeta, la neta d'Anna Maria del Casino. Basta, que encara hi ha més coses. Sí, queda el blat de sabó del poble. I per què no presentant tots junts? Me va bé. Lo que fa per lluir el vestit. A continuació, veurem el bloc del poble. És un bloc de poesia. Llibertat, em dones vida. Per ser una de les paraules més boniques. Per tot allò que representes. Perquè, a través de tu, podem anhelar la brisa del capvespre i disfrutar del sol del matí, també. Per donar-nos vida, il·lusions. Ens transmets tranquil·litat. Converteixes cada somriure en rialles contagioses. Ens dones permís per estimar sigui a qui sigui. Perquè, gràcies a tu, puc expressar tot allò que vull dir. Perquè, gràcies a tu, em creixen ales per volar. Perquè, tal dia com avui, les princeses poden defensar-nos soles del drac. Feliç Sant Jordi. Solstici, de Miquel Martí i Pol. Reconduïm-la a poc, la vida. A poc i amb molta confiança. No pas pels vells topants ni per dreceres grandiloqüents, sinó pel discretíssim camí del fer i desfer de cada dia. Reconduïm-la amb dubtes i projectes i entorpituds, anhels i defallences, humanament, entre brogit i angoixes, pel gorg dels anys que ens correspon de viure. En solitud, però no solitaris, reconduïm la vida en la certesa que cap esforç no cau en terra xorca. Dia vindrà que algú veurà mans plenes l'aigua de llum que brolli de les pedres d'aquest temps nou que ara esculpim nosaltres. Contemplo la posibilidad de ver arder en tu piel el carmín que me olvidé plasmado, de dosificar los latidos y dejar de apostarlos todos en el mismo error, sentir tus ganas, mi fuego, la sintonía de ambos estallando a la vez, como huracán silencioso que te deja sin oxígeno, como
como el humo de un cigarro desvaneciéndose o el veneno en un organismo paralizado. Con cada beso se paraba el tiempo, así fue como te volviste inmortal, eternamente en mi cuerpo, en mis letras, eternamente en todo aquello que aprendí a amar. Y sí, amarte es la forma más bonita y cruel que tengo de romperme. Eres mi vértigo, mi miedo a caer, a perderte y mi miedo a perderme a mí. Todas las historias acaban, solo las mejores sobreviven al paso del tiempo, pero muy pocas consiguen hacerse eternas. Una rosa, un libro y mucho amor. La princesa, el caballero y su dragón. 23 de abril y un cuento nos hace soñar, pero esta vez con princesas que se salvan solas, que no regalan libros, los escriben. Dragones sin maldad, pero con el dolor ardiéndoles en un infierno de soledad. Caballeros que siguen siendo valientes, pero ahora se dejan ayudar. El rojo carmín de una flor, la magia de las letras recordándonos generación tras generación que con un libro y una rosa podemos simbolizar la ilusión y el amor. Fauna mutilat, brollador eixut, jardí desolat de ma joventut. Beneïda l'hora que m'ha duit aquí. La font que no vessa, la font que no plora, me fa plorar a mi. Sembla que era ahir, que dins el misteri de l'ombra florida, tombats a la malsa, passàvem les hores millors de la vida. De l'aigua sentíem la música dolça. Dintre la piscina guaitàvem els peixos. Collíem poncelles, caçàvem bestioles i ens fèiem esqueixos muntant a la branca de les atzeroles. Ningú sap com era que entre l'esponera de l'hort senyorívol, fent lo més ombrívol, creixia la rama antiga d'olivera. Arbre centenari, amorós pontava la soca torçuda, perquè sense ajuda poguessin pujar-hi. Al forc de la branca senyora i majora penjàvem la corda de l'engronsadora i venta qui venta folgàvem i rèiem fins que a la vesprada la llum es veia de l'hora roenta de l'hora encantada. Somni semblaria el temps que ha volat de la vida mia, sense les ferides que el cor ha deixat, sense les ferides que es tornen a obrir quan veig que no vessa ni canta ni plora la font del jardí. 30 anys de ma vida volaren de pressa i encara no manca, penjat a la branca, un tros de la corda de l'engronsadora, com trista penyoda, despullada podrida d'un món esbucat. Fauna mutilat, brollador eixut, del jardí desolat de ma joventut. La relíquia de Joan Alcover, cap al tard. En aquests dies o setmanes de confinament he tingut temps per pensar i per escriure referent a la incertesa. Atabalat pel dia a dia de notícies negatives, destrucció, misèria, injustícies, tragèdies naturals o propiciades i actualment aquest maleït Covid-19 sovint sol demanar: què feim en aquesta vida? Per què som aquí? Com enfrontar el futur? Meditant o filant, com diria la predina Crespina, m'arriba un fil d'esperança, o poèticament, com escrivia Costa i Llobera, m'arriben glots d'eternitat. Som aquí al moment i l'època perquè Déu vol. El que feim és compte nostre. Pel futur, empenta i sobretot fe. No rajolí de fe que cal quan se'n va un ésser estimat, sinó glopades de fe per enfrontar la incertesa d'aquesta vida. Gràcies.
Hola, ¿qué tal? Soy Maika Pizarro y en primer lugar quería darle las gracias al Ayuntamiento Son Servera, sobre todo al Espacio de Cultura, por dejarme participar en esta iniciativa de recitar poesía. Voy a recitar una poesía de mi primer libro, Deletréame te escribo, que en breve saldrá a la venta. A veces no es el beso, ni la intensidad, sino lo que despierta, lo que queda de él. A un beso frágil en tu mejilla le sigue tu pequeña sonrisa de medio lado. Si pudieras entender que no lo cambio, ni por otra cara, ni por otro lado. Contigo aprendí a improvisar desde el primer día. Instantes imposibles de planear. Eres pura adrenalina. Enganchas, lo sé. Me gusta, me gustas. Quizá no era ni el lugar correcto, ni la hora. Pero eso lo voy a dejar para oficios del universo. Porque tú y yo somos de este mundo. Somos, de momento, de carne y hueso. Sentir que estoy en el lugar indicado. No necesito directrices para guiarme. Tú eres mi lugar, tanto que invades a tu antojo, mi espacio personal. Esa fragilidad con la que me describes, esa con la que tantas veces te abracé, donde encontrabas paz, esa fragilidad con la que te quise, sigue intacta, marca de la casa. Y aquí estoy, elevando cualquier resquicio de amor que me queda a su máxima expresión. Tú, y repito, tú mi expresión más profunda, mi bendita locura. Ese amar tan tuyo, sin filtro. Juéguensela. La locura lo lleva implícito en su nombre. Menos mal que a mi amor no le encontré aún denominación, porque a todo lo que se etiqueta en esta vida impuesta se le cierran automáticamente las puertas. Y yo, a mi amor, no estoy dispuesta a cerrarle nada. No se le pueden poner puertas al campo. Y menos dejar de sentir, aunque uno lo quiera. Debería estar penado. Por eso sé que no encontraré nombre para esta declaración de intención, pero podré vivir sin título para esta historia. Lo que sí sé es que viniste a mí como te fuiste. Pero no permití en ningún momento que te alejaras de mi presencia, sin sentirte mejor y más feliz. Y aunque tú no seas capaz de sentir nada, lo que yo quería, hace tiempo que lo conseguí. Bones a tots, són Ivan Antic Llorencí i per seguir la iniciativa de l'Ajuntament de Son Servera per motiu de Sant Jordi he escrit un versos intentant alçar un poc la figura dels herois que tenim en el carrer, com són els sanitaris. He aquest parell de versos i espero que vos agradin. Se titula Jo mataré dracs per tu, però tu queda a casa. Jo mataré els dracs i tu a casa queda. Lluitaré en les armes que m'han donat. No em basten, però el drac no dona treva. M'ajudes si et quedes confinat. Lluitam, però aquest drac sempre et subleva. Jo no tinc cap escut de veritat. M'he fet una mascareta que meva i així em sent més protegit i encoratjat. Tu a casa i jo al front feim la concordi i així junts combinam un gran atac. És l'enemic més gran que jo recordi. Ara arriba l'hora del contraatac, però tranquils, que jo seré el vostre Sant Jordi i a la fi acabarem amb aquest drac. Moltes gràcies. Bon dia a tots, soc Ana Maria Arenas i he volgut participar en aquesta iniciativa que ha fet l'Ajuntament de la Regidoria de Cultura. Aquí teniu el poema de Miquel Martí i Pol per aquest mes d'abril. Per l'abril, si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000, amb pluges, roses i llibres celebrem la festa gran, que ningú es quedi fora, ni el d'ara ni els que hi vendran.
Molt d'anys a tots i ja ho sabeu, per Sant Jordi, un llibre i una rosa. Adeu! Ara, un somriure sincer és la moneda més cotitzada. Una mirada nua i plena de desig es converteix en la llum que romp l'obscuritat més rutinària. Ara, una besada és una dosi d'adrenalina petita però extraordinària i una ferrada és la primera paraula de la llista imaginària dels anhels més profuns. Ara, una cridada és la causant d'aquells batecs que el cor, ple d'angoixa, amenacen paralitzar i qualsevol avistament d'optimisme es desvaeix amb el propi pes de la rutina. El silenci és un idioma, l'espera una cançó interminable, la melancolia una certesa, la por una font inesgotable, la llibertat sols una promesa i la soledat un àcid aroma. El després és un somni que algun dia es complirà. El futur és aquell clau ardent en els que aferram per no caure, dins una conformitat que tan sols avista monotonia. Però el present és nostre. És l'opció que tenim per desenterrar la nostra ànima, d'ampliar aquestes quatre parets fins a fer-les desaparèixer, de netejar un cap impregnat de rovell i de mals pensaments. És somriure a l'adversitat i amb valentia i humilitat està disposat a viure. És la llum que il·lumina i enlluerna qualsevol trajecte oscur, un regal incondicional al qual hem d'estar agraïts eternament, perquè vivint el present confinam el passat i fem més tangible el futur. A qualsevol engronxada del dia, tanco els ulls i puc veure tal com si fos el carrer de la meva vida. Un botiguer desesperat ha enfilat un arbre. La dona l'espera dinar amb una forca a les mans. Un fabioler en dona l'avís. Un mussol tasta l'arròs. Una dona que fuma cluca l'ull al seu fill. El mossèn, en camí de flors, para taula als fiols. Nins i nines fan pedaços i tocaboques de les banderes de la sala. Les veïnades del carrer Major pelen tomàtiques. Ganivet a la mà dreta i poal verd enmig de les cames. El cec de la plaça canta gloses de picat. A les vídues que surten de missa primera, totes riuen d'amagat i una gota regalima del seu moradús. Déu és una bala de paia, el dimoni un faristol, l'horitzó allunyant-se allà on acaba el dol. Maig és un llençol d'ordi, bufa la mà quan s'escalfen les roques. Enlairança, com ronça una ullada del cel. Viure com qui mira del finestró. El mateix avió dibuixa un filall de nígols. La meva terra és un somni, llanetes alletant el xai. Caçadors disparen a l'arbre, tan sols volien espantar els tors. Pot parèixer un milagre, però de llavors ençà el botiguer ha pres la lliçó. Carn vellutada, pams de pell humida, cabells en mà cercam les rodonors recòndites de l'etso de gustós cap a de dins, glatint en sang de vida. Crema l'entranya i cada pèl convida el sexe més urgent i el llim feroç, vessat per l'anel aspre d'uns colors envermells als cops d'una embestida. Amb una escopinada pels palpissos, m'oblit dels meus pecats, amb el precepte d'anar a estroncar la font dels degotissos. Afin, tafon, la fic i amb don directe el ple d'entaforar-te fins als rissos l'embat d'una moral dura i erecta. Una vegada encara, de Miquel Bouzá. Una vegada encara, a nit, torna a pensar que si no t'haguessis mort com et morires, jo, a l'estiu t'hauria recollit molts feixos de llenya seca per cremar l'hivern a la foganya i perquè tu poguessis adormir-te vora la flama. Aleshores, els teus somnis haurien fuit per camins de tendresa i s'haurien omplert de petites illes de felicitat.
petites illes contra la meva trista adolescència. Per Santa Margarida hauríem anat a la fira del poble i després hauríem anat a veure el mar. Quan la vellesa t'hagués acalat, jo mateix t'hauria fet un gaiato d'uastre i els verderols s'haurien xiulat enmig de les roselles. Jo hauria duit un calçons apedaçats i descolorits i un capell de paia m'hauria tapat un poc els ulls. Quan les figueres que estan de vora el camí haguessin començat a deixar caure les fulles, jo mateix hauria preparat un poc de terra per tapar-nos a tots dos, si no te n'haguessis anat fent d'aquella rialla de morta. Autorretrat o selfie? Heu vist bassals d'agost d'aquells tan tèrbols? Com els del meu carrer, si val l'exemple. Si els mir de ben a prop, hi veig uns ulls que fa 24 anys que miren ploure. Un trau en una cella i un nas que sap l'aroma d'altres pluges em sembla que apareix damunt la llosca que algú va tirar en terra abans de l'aigua. Ni llavis de callar ni dents que estrenyen s'hi volen reflectir. Sols s'hi revela la llengua en la qual som perquè existesc. Quan l'ombra de les boires s'endavalli a 100 cercles concèntrics per minut, llavors el baciot de terra roja dirà les fesomies d'un al·lot que seu, desconegut, davant que nostra. Como las aves del cielo, en cada hoja desplegada, te irá transportando a un mundo de príncipes y de hadas, y tu mente se transforma, cada una de sus palabras van abriéndote las puertas y te liberan el alma. Y cuando sientas nostalgia o el dolor es quien te invada, en las hojas de los libros encontrarás esperanza. Esperanza es lo que necesitamos todos ahora. Así que molt d'anys. Poema corto al libro d'Arjona Adèlia. Fins aquí la nostra presentació d'aquesta nit de l'art. Per nosaltres ha estat un gust presentar avui per la tele. Tant que si ens conviden tornarem un altre dia a presentar. Si mos llaguen, poden tornar. Adéu-siau. Bona nit. Tornarem. Nins, que ho hem fet bé. Beníssim, però per si de cas em deix qualque cosa per presentar, la posaré a continuació. Estau atents. Ah, espera, no em faig mexicana. Un munt de pixa fort, jo. Ja m'agrada aquest rosa. I d'ara ho farem tornar rosa. I deia, ja m'agrada aquest rosa. Escriu Ai, que guapo, que rosa. Ai! Jo, són jo. Tu arrenques, eh? Preparats? Vinga, Viet. Ja m'arrenyo bo, ja passa Tu ara, me. Vinga, Viet. Vinga. Preparats? Vinga, va. No m'entens. No, és que més teva... Vinga. Què dic? Està. Vinga, Beatriu, present. Muy bien. No. Ui! No, ja està. No. En Joan Alonso i l'home de l'any! Ei! Trui! Ja me tenen aquí recordant. Trui! Sí? Que d'amortitzat vestit? No val. Cofoneda, m'he mogut. I que d'amortit? Ja no tenim tot el dia. Arrencau d'una punyetera vegada. Isto! On can